Per a les llibreries del país, l'estiu és un bon moment, ja que la ciutadania disposa de més temps lliure i busca opcions de llibres frescos i, sobretot, que no costin gaire de llegir. Hi ha qui es deixa recomanar i hi ha qui ha anat fent-se un llistat al llarg de l'any, esperant l'ocasió. Avui ens apropem cap a un establiment de la capital del Garraf, a Vilanova, la llibreria Tres Tintes, perquè ens orientin sobre què té tirada durant aquest període de vacances. Per aquest estiu us volíem recomanar uns quants llibres perquè pugueu passar doncs, unes estonetes de lectura ara que fa tanta calor per aturar-se una miqueta. Primer de tot, us volíem recuperar, de fet, un clàssic. L'editorial Club Editor ha fet una nova edició del Jardí vora el mar, de la Mercè Rodoreda. Aquest llibre ens l'explica un senyor que ara ja és gran, però que ha treballat durant uns anys de jardiner en una casa d'estiuets d'una família molt rica. Llavors, el llibre són 6 estius que aquest jardiner fa com d'observador dels amos, dels convidats, dels servents, i ens parla doncs, totes les històries que fan amb aquesta gent, però també una mica de les plantes que ell treballa i de com passen l'estiu. Un altre llibre molt diferent de l'anterior és Les males decisions, del Daniel Arbós. Un llibre molt divertit que comença quan el protagonista es troba a punt de morir aplastat per un hipopòtam. I el que ens explica és les decisions que ell ha pres a la vida, que ell mateix diu que són males decisions, i com s'ho ha fet per arribar fins aquí. És un llibre molt divertit d'un noi d'una família molt rica que, malgrat haver viscut sempre en aquest ambient, és un ambient que no és el seu, que no hi encaixa, i és la seva visió del món que l'envolta, i et fas un tip de riure per passar una molt bona estona. Aquest és un llibre que ens ha encantat per nens, per infants, a partir d'uns 10 anys, més o menys. Es diu Memento Monstrum. I és qui ens explica la història és un avi que ha quedat al càrrec de 3 nets, algun adolescent, algun més petit, i que no sap què ha de fer per distreure'ls. I llavors el que fa és explicar-li històries de la seva vida. És un avi que té centenars d'anys, perquè en realitat és el comte Dràcula. I el que ens explica és la gent que ell ha conegut durant la seva vida, bé, gent, per dir-ne d'alguna manera, els éssers que ell ha conegut durant la vida, i ens n'anem des de l'edat mitjana fins a l'època dels Beatles, i trobarem homes llops, i trobem els Beatles, i trobem King Kong, i trobem el Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Molt divertit, a més és un llibre molt bonic, amb una edició preciosa, i que crec que els hi agradarà molt. I aquest és un llibre que tenim tendència a pensar que és per nens petits, perquè és un llibre que no té paraules, és el que en diem un sense mots. Anem a la platja, l'editorial aquí ara n'ha fet una edició preciosa. És un llibre, com us dic, sense paraules, de 7 amics que se'n van a la platja. Ells sols, aquí només hi surten nens i nenes. N'hi ha un que es perd, però és un llibre com per... només per el goig d'anar mirant, de seguir-los, veieu, van en bicicleta... És un gaudi mirar-lo, doncs per això, per recordar els grans, per recordar quan érem petits, si anàvem a la platja en bicicleta, i els nens nara, doncs és un joc molt d'observació, té un final feliç, per passar una estoneta grans i petits junts.